La paraula pell prové del llatí pele. En anatomia parlem de la pell com eixe tegument resistent i flexible que recobreix la superfície del cos. La tonalitat pot variar fins a trobar casos extrems, com Julio Iglesias i el seu Moreno Julito. Deixar-se la pell és suar com un carreter. Deixar-se l'ànima en un treball, per exemple, com fa el nostre equip totes les setmanes. El terme pell s'empra en altres expressions com tindre la pell de gallina, una sensació al cos provocada pel fred o la por. Altres persones mostren visiblement les seues emocions i podem dir que tenen la sensibilitat a flor de pell. Ser de la pell del dimoni o de la pell de Barrabàs és actuar sense obeir com qui fa malifetes. Finalment, ser un mala pell vol dir ser una persona roïna, roïna, com ara...